Després no tindré gana per dinar. Jo aniré directament a la uni. Ho porto fatal. I m'he de posar les piles. No m'estranya, estàs tot el dia amb els teus nòvios? L'Edu no és el meu nòvio. I dimecres he quedat amb ell perquè em torni el disc i ja està. I l'altre? No n'hi ha cap altre. Home, fa uns dies n'hi havia un altre, aquell noi de l'institut. Sí. Però no és gai. Que estrany. Ja. Diu que li agraden les noies. Potser és veritat, però no sé. Tu quan vas saber que eres gai? Quan em posàvem més els tios que les ties. Ja. I això que al principi m'agradava una profe. Però no saps si ell és gai. Pensava que sí. Home, vosaltres sempre presumiu de tenir un sisè sentit per detectar els altres nois gais. Doncs jo no el tinc. I com t'ho fas? Mira, no sé, a mi quan m'agrada una persona mai no sé què passarà. Però a tu això també et podria passar. Perquè no a totes les ties els agraden els tios. Sí, és veritat. Ja fa poc a un de la feina li ha passat. Però aquell noi et va fer un petó. Potser tenia dubtes. I volia provar. Em sembla que t'he gastat tot el paquet.